El concert de grup de música Fizz i Sub ha estat un dels més de 30 concerts als quals desenes de persones han assistit del 10 al 13 de juliol a la segona edició del Festival Bioritmo. Un esdeveniment que ha tingut lloc al Bosc Tancat de Cerdanyola del Vallès, on s'han habilitat dues zones d'acampada, la de joves i la familiar. Mis amigas venían y ya vinieron el año pasado y nos convencieron para que probáramos este año acampada. Y por eso, como no habíamos ido de acampada ninguna vez, pues yo con ellas por lo menos, pues me hacía ilusión de, aunque tuviera que trabajar, pero pasarme un ratito por las tardes o por las noches a ver los conciertos. Molesto de acampar y de ahora te vas a conciertos y ahora me gusta mucho, está muy bien. La convivencia, el camping, el fiesta en general, ¿no? Conciertos, música, gente con muy buen rollo. Nosotros el hecho de que podamos participar en un festival donde hay música, donde por fin la innovación de haber terapias alternativas y otro tipo de ambiente, poderos compartir con niños, que normalmente este tipo de festivales no existen. Bioritmo és un festival de música amb una nombrosa varietat d'activitats paral·leles que promouen una vida saludable lligada a l'entreteniment i al respecte del medi ambient. Entre elles hi ha hagut sessions de massatges, una zona chill-out o la possibilitat d'assistir a representacions teatrals com ara Colors, produïda per la companyia Teatre Tot Terreny i pensada pels més petits. L'espectacle són els tres colors que pinten la natura, que es troben i es diuen que tenen un problema i que no poden pintar perquè el que pinten se'ls descoloreix i se'ls embruta. Tot això passa perquè els humans no s'estimen els colors, que significa que no s'estimen la naturalesa. Hem confeccionat el vestuari, fet l'escenografia, les maquetes, les màscares, el vestuari també, o sigui, pintat, tot, el guió també, per tant, és la creació d'una obra, creació col·lectiva. La música va coordinada amb els moviments. En aquest cas a mi em va tocar fer la feina de segons l'escena, posar la música adequada. La meva muller, que és la Núria Solina, venia de tot el tema del Circ. I jo vinc de tota la història de comedians del grup de teatre. I vam fundar Teatre Tot Terreny. I amb això que tenim els fills també es foten grans, una d'elles està aquí, la Diana. Coneixen altres amics que també volen fer teatre i nosaltres els diem, doncs vinga, veniu aquí. Altres opcions s'han pogut aprofitar en el marc de Bioritmo, un bany a la piscina, fer circuits d'aventura organitzats per Natupark, així com practicar diferents habilitats com ara, entre d'altres, la de caminar per la corda fluixa o la del hula hoop.